Molt bona tarda a tothom una vegada més des del canal de YouTube del Futsal Mataró, aquí tots preparats per viure un autèntic partidàs. Fem mal, toca per Albert Izquierdo que encara Albert, se'n vol anar, la cuina Albert, guanya cap a dins, Albert Izquierdo, fora! I pita l'àrbit, Hermosel que s'apropa, Hermosel, la pilota que buscava. Apropé, Luis, tapa Martí Antolín. Martí, sabíem on anava la bola, Biel Martí, que bé s'ha girat Biel Martí, al pal Biel! Per Dylan que trepitja, cuidado, se canvia a esquerra, fora. Que tira, bona pilota ara per Pol Torrà que retalla, se va Pol Torrà, Josep Maria que salva! Quina aturada, quina acció de Pol Torrà, quin retall. Jo veig que el marcador que no es mou, torna a robar Llamas des del terra, tira Llamas, la contra, se'n va Llamas, cuidado Llamas, la pica Martí Antolín. Llamas ara, que provoca Ponce, Josep Maria. Pilota llarga, cuidado Luis, que es vol girar Luis, gol. Marca natació Sabadell, marca el primer. Josep Maria, que vol buscar en llarg. Que bé que l'ha baixat ara. Com l'ha baixat Germán. El que acaba de baixar Germán. Sort que l'ha tirat directament fora Ponce, que toca per Juanito, cuidado, el salt defensiu de Luis que ha robat, cuidado per Germán, al pal, Luis, gol. Pol Torrà, amb la puntera, tapa bé Josep Maria, havia tocat en Llamas. De Pol Torrà, Llamas que tira, cuidado natació que està totalment... que està fent partit extraordinari. Meneses que tira, Meneses que puja, Meneses que aguanta ara, que ja ha creuat la mitja pista. Meneses que finalitza directament fora. Lagi, bola per Albert Izquierdo, deu a l'esquena, Albert que encara Albert, se'n va Albert de la primera, Albert que pot finalitzar, Albert que juga l'avantatge per Pol Torrà el segon, gol! Marca Pol Torrà tocat en un jugador de natació. Albert Izquierdo, toca per Elías, juga per Juanito, per Albert Izquierdo que encara Albert que se'n va, pilota interior per Juanito, boníssima, Juanito que trepitja, la deixa de cara per Lagi que finalitza, tocat. Ponce que aguanta, Ponce que evita que surti la bola, Ponce que se'n vol anar, Ponce al terra, Llamas, el segon, Luis, gol. Marca natació el quart. Juga Juanito per Juanito que juga per Ponce que l'aguanta, gira ràpidament per Berni que retalla, Berni que la volia ficar dins, Berni que la treu per Ponce, quin golaç de Ponce! Que juga una altra vegada per Juanito, el pirata que mira, el pirata que s'ho pensa, el pirata que busca espais, Ponce, el control que se va una mica llarg, cuidado el xut, gol de natació Sabadell. Marca el cinquè natació. Cuidado Josep Maria ara, que saca ràpid, la pilota per Llamas, cuidado Llamas, gol. Juanito, que juga per Albert Izquierdo, el futsal. Carai, amb aquest sisè gol és complicat. Berni que la fica dins, s'estavella al pal, Albert ha tocat en algú, cuidado, hi ha una altra natació 7-2. Juanito, que segueix insistent, toca per Biel Martí que gira molt bé, Biel Martí, gol de Biel Martí, marca Biel Martí, gran gil. Albert que encara, toca per Marc encara cap endavant, encara Marc, bona pilota per Lagi, marca Lagi el 7-4.